Bé, doncs us convido a tots a baixar l'11 de setembre a Barcelona perquè serà l'ocasió d'ajudar els nostres germans del sud a construir un nou país, perquè serà molt important, crec, per als nord-catalans, però també per la resta dels països catalans, veure com al nostre costat hi ha un país que se construeix i que decideix com vol ser, tant a nivell de llengua, però també a nivell de justícia social i d'ensenyament i en tots els àmbits. I això pot donar un impacte molt important als nord-catalans per qüestions de llengua, però també per qüestions per un futur potser més proper o més llunyà, que si és possible en una Catalunya Principat, doncs també és possible a la resta dels països catalans i seria un somni, no? Poder arribar a uns països catalans lliures, solidaris i independents.